Hola, soc Víctor de Sonadors de Crevillent. Anem a continuar en la pua. Val? Avui veurem com acompanyar les coples, la part cantada de les jotes, val? En una jota. És una forma, el que vaig explicar-vos era una forma que està bastant extensa, val? Prou extensa per ahí, amb variacions, depenent del lloc, però que és bastant extensa. La podem trobar des del nord fins aquí al sud. I és molt senzilla, molt senzilla. Anem a fer una jota per la. Avui tocarem bandúrria. Farem una jota per la. Luego podrem establecer també una jota per re o per sol, el que siga. Però bueno, comencem en una per la, per ser el tono més, diguem, més còmode. Recordeu, la jota se divideix en estribillos i coples. ¿Vale? Estribillo, copla. O dos estribillos, una copla. Luego estribillo cantat, estribillo musical, el que siga, ¿vale? Pero siempre estribillo estribillo copla, perdó. Si estem parlant de jotes de 7 versos, que és, diguem, el més comú, el més normal, entre cometes, perquè també trobem jotes de 8 versos o jotes de 6 versos. Però diguem que la reina és la jota de 7 versos. Si estem tocant una jota de 7 versos, el cantador entrarà quan nosaltres encara estem tocant l'estribillo. Per exemple, l'estribillo... Estem tocant l'estribillo, el cantador entrarà en el seu lloc. Nosaltres què hem de fer? No mos posem nerviosos, no deixem tocar i tirem l'instrument i ja deixem a córrer, no. Acabem l'estribillo i coincidirà que quan nosaltres acabem l'estribillo, el cantador haurà fet el primer vers, o el primer terç, com vulgueu dir, vers. Haurà fet el primer. Haurà entrat, mentre la guitarra està fent mi sèptima, i nosaltres estem fent la segona part de l'estribillo, sempre. Recordeu que estem parlant del tono de la. És dir, que quan nosaltres acabem l'estribillo de tocar-lo, el cantador ja anirà a fer el segon vers. La guitarra estarà en la, estarà fent ja l'acorde de tònica, la major, i nosaltres ja començarem a fer l'acompanyament. Aquest acompanyament és molt senzill. Començaríem do sostingut, tercera corda, segon traste, i només juguem amb 3 notes. Do, sostingut, i mi, segona a l'aire. Això, mentre està tocant, la guitarra està tocant la major. Ara canviaríem d'acord, tindríem que anar al mi sèptima. Farem re, tercera corda, tercer traste, que seria la sèptima, la sèptima menor de l'acorde de mi major. Tindríem ahí re i mi, igual, segon a l'aire. En aquestes dues notes també acompanyem el segon acord. Tornem al do sostingut, que seria tornar a la tònica. Si està en la guitarra, quan la guitarra torna a canviar al la, nosaltres ens passem al do sostingut, que seria la tercera de la. Si agarrem l'acord de la major, la següent tríada, la, do sostingut, mi. Aquí estaríem jugant do sostingut, que és la tercera, i mi. Mi, que seria el següent grau en l'acord. I de fet passaríem, quan fan la dominant, mi sèptima, faríem re, que seria la sèptima d'aquest acord, de mi, i mi, que seria la tònica d'aquest acord. És un poc liós, però bueno, això ho dic com a puntualització per si voleu aprofundir un poc més en l'harmonia de la música tradicional. Molt senzill, sempre fem això. Do, mi, do, mi, i després, canvi d'acord, re, mi. I en aquestes 3 notes, do,
re i mi acompanyem la part de la copla de la jota. En quant a la mà dreta, hi ha moltes possibilitats. Tantes possibilitats com a músics, quasi. Moltes gravacions antigues escolten. La mà esquerra fa més o menys el mateix, utilitza aquestes tres notes. Pot fer-ho més complicat, afegint moltes més notes, però sempre sobre aquesta estructura bàsica de tònica i dominant. Utilitzen la tercera, després la sèptima i sempre la tònica de la segona, de la dominant. Jaleo. Se pot fer més rítmic. És a dir, molt moviment de pua. Se pot fer més senzillet i amb més trèmolo. De moltes formes. Inclús jo he escoltat per ahir també, en gravacions antigues, tot en trèmolo. Hi ha moltes formes. Però el que sí que trobem en quasi tots els casos és la utilització d'aquestes tres notes. Això se pot després completar. Estem, per exemple, podem començar a clavar més notes, tant per dalt com per baix. Hi ha moltes formes, això és més complicat explicar-ho així en un vídeo tan curtet. Però bé, el que vull és que se vos clavi en el cap la idea bàsica. Estàvem parlant, nosaltres comencem a fer això ja, primer vers de la copla, nosaltres estem acabant l'estribillo. Segon vers, ja comencem amb aquest acompanyament. És dir, que ens quedarien 6 versos per acabar la copla. Doncs tenim que fer 6 voltes, és a dir, 3 i 3, cada sèrie cada cèl·lula d'acompanyament, diguem. Seria una, 2, 3, i així fins a arribar a 6, que quan s'acaba el sisè ja passaríem a un altre estribillo, i començaríem a treballar estribillo i copla. Tornem a la copla, el mateix esquema. Estribillo, toquem l'estribillo. Ja està, no hi ha cap això. Això estàvem parlant de la jota per la. Si la fem per re, exactament el mateix, el que passa que canviem les notes, evidentment. Farem fa sostingut, que seria segona corda de segon traste, seria la tercera, el tercer grau de la tercera nota de l'acord, de la tríada, de la tònica, de re major, i la, que seria la quinta. I després, per a la dominant, faríem sol natural, segona corda, tercer traste, i primera a l'aire, la. Val? Exactament el mateix esquema. Anem a veure com seria el pas, ja que venim de l'estribillo, i com seria el pas a l'acompanyament a la copla. Recordem, estem per la major, un estribillo, per exemple, este. I ja passem a l'acompanyament de la copla. El final de l'estribillo i el principi de l'acompanyament de la copla. Ara ho faríem més seguit. I seguiríem. L'eixida de la copla a través de l'estribillo, recordeu, estaríem aquí en el segon acord.
acabaríem i començaríem un altre estribillo. Val? Hasta ha sigut així a grans rasgos com se fa l'acompanyament tradicional de les coples, val? En la jota. Tant per la com per re. Se pot passar a 3 tonos, no passaria res. L'únic que hem de fer és respectar les mateixes proporcions de to. Val? I res, esperem que us hagi agradat i fins la pròxima. Adeu!